Hola, perdó per arribar tard. Hola, Santi. Vas 20 minuts tard. Ja, és que el bus sempre surt tard de l'estació i... Clar, però de sota n'has de responsabilitzar tu, perquè arribar 20 minuts tard a una revisió d'examen és no poder revisar l'examen i, per tant, això és un 0, la nota final. Ja, però no sóc jo, és el bus que surt tard de l'estació i jo no puc trucar al bus perquè vingui. Ja, però llavors això t'has de fer responsable tu d'alguna manera, agafant un bus abans o buscant una alternativa, però no pots arribar tard a reunions d'aquest tipus. Ei, tia! Hola, Clara! Com vas? Com estàs? Molt farta. Sí, estic cada dia aquí al tren. Ostres. Treballo a Tona i no faig res més que pujar, baixar cada dia amb tren, els trens van quan volen, tard, i és caríssim, perquè cada dia comprant bitllets... Clar. Molt farta. No, i que al final són els nostres drets, ens els haurien de respectar. És molt fort que, tot i estar al segle XXI, seguim així, tia. Molt malament. Haurien d'anar tots puntual i tots bé. Clar. Corre. Com fos. Hosti, noia, Déu-n'hi-do, paciència. Merci. A poc a poc, a veure si aconseguim que es canvi. Això ha de canviar ja. Sí, seguríssim. Va, ah, però t'he de deixar, que vaig a Barcelona. Ens veiem. Adéu. Adéu. Truca. Hola, Santi, què tal? Com estàs? Molt bé. Jo també, bé, molt bé. Ah, que tens unes entrades per anar al teatre? Que guai! I per quan seria? Uà, per aquesta tarda. I ara sóc a l'Esquirol, o sigui que impossible, perquè per agafar l'autobús hagués hagut de trucar amb 24 hores d'antelació, i si truco em diran que no, que hagués trucat amb més temps, per tant, impossible, tio. No, no, em sap molt greu, però no podré venir. És un rotllo, perquè és que no puc improvisar mai, tio. Vale, adéu. Ei, tio, mira quin concert fan. Tu vull anar. Uah, sí, està molt xulo, eh? Que guapo, eh? Yeah. Però com hi anem? No sé, jo no tinc carnet. Jo no tinc cotxe. Transport públic? Però és que tarda moltíssim. Ja, és un rotllo. Potser per l'any que ve... Hem d'anar a l'autoescola, no? Treure'ns sí, jo crec que sí. Sí. Vale. Quin rotllo. Ja.